Començo a sentir anso converso avui ningú va dormir. Ara m'aixeco, ara començo a sentir anso converso avui ningú va dormir. Volem que rebeu amb un aplaudiment l'Eric Pinaixa, el Ramon Aragall, el Jordi Pibou i el gran Xavi Navarro, que estan amb nosaltres i són els guanyadors del Premi Disc de l'any. Amb vosaltres, Roda Món. Un premi que fem a Ràdio 4 des del 1979.